Che, perdón, ¿está libre? Sí. ¿Y Leo? Piqué, ¿qué hace acá, loco? Que la Shakira està de gira i no ha pogut venir. I la teva dona? Che, está embarazada. Tiene que descansar. ¿Cómo quiere que venga? Vols que t'ensenyi la nostra última ecografia? Mira quina perla. Bona tarda! Hola! Benvinguts a aquesta classe de prepart. Avui us ensenyaré a respirar, a relaxar-vos, dilatar la vagina... Vagina! Ui, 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 que em sembla que tenim dos papes nous. A veure, de quantes setmanes esteu? Quan va ser l'última falta? Es que a mí me hacen tanta en todos los partidos que no me acuerdo. Val, a veure, em sembla que el millor serà posar un vídeo del gran moment, d'acord? Val? Va, feu niu, papes, mames, feu niu. Val. Molt bé, comencem, relaxa't, tranquil·la. Mira, sembla que comença a venir. Vinga, som-hi. Però què fa aquesta dona? ¡Loco! ¡Se le ve la concha! Ens han fotut una peli porno, nano! Mireu, perquè ja està sortint el caparró. Mireu que maco. Veus? Molt bé, mireu que maco. Ara, apreta, molt bé, ja està sortint tot el cos sencer. Respireu, mames, perquè això és un moment amb molta màgia. Vinga. Això que tenim aquí és la placenta. De veritat que això és una cosa de les més maques que hi ha al món. Esto es peor que las entradas de Pepe, loco. Mai més podré tornar a mirar allà, nano. I això no és el pitjor. Ara ve la quarantena. 40 dies sense sexe. Hem d'estar 40 dies sense sexe? No, vosaltres no, la vostra dona. És que la Shakira està de gira i no ha pogut venir. I veig que teniu... No, i jo a la classe. Tranquil·la. Faltes?